Es diuen Marina i Joan, són bessons i van néixer el 28 de setembre del 2015, any que Cardedeu ha experimentat un creixement de població de l'1,35% respecte al 2014, segons les dades oficials del padró municipal. Jo crec que ens vam decidir tenir en Joan i la Marina, que no sabíem que érem dos, més que res perquè en teníem ganes i ja molts amics en tenien i sempre ho havíem volgut ser pares i mira, al final ens vam decidir. Es creu que l'augment de la població és un efecte de l'arribada de persones en edat de tenir fills i pel fet que Cardedeu és un bon lloc per tenir criatures. Perquè jo crec que molta gent busca la tranquil·litat d'un poble, a l'escola, a peu o en bici, i no haver de suportar no sé quants cotxes i això, jo crec que això té un preu i que molta gent a l'hora de tenir els fills és el moment que fa el pensament de... ja que potser d'agafar un pis més gran o alguna història així, doncs hi ha moc i busco un altre lloc amb més qualitat de vida. La població al Vallès Oriental va créixer l'any passat de manera tímida, concretament un 0,14%. Juntament amb Cardedeu, les Franqueses i Paret són els municipis de més de 15.000 habitants que han mantingut un creixement remarcable en un context d'estancament de comarca en 400.000 persones.